sempre he vengut des de que era xicoteta i em duien els meus pares a veure baixar la senyera, que representa per a nosaltres la nostra identitat com a poble i les arrels del poble valencià. Jo entenc el valencianisme com a una diferenciació com a poble del resto d'Espanya, però dins d'un grup gran que seria la nació d'Espanya. Avui hem eixit per a marxar en la processó cívica perquè és una de les tradicions valencianes més antigues, data des de 1338, del primer centenari de la conquesta de la ciutat de València, i pensant que és important recuperar aquesta tradició valenciana per als valencians. Els últims anys, els últims 30 anys, n'hi ha hagut una sèrie de persones que s'han apropiat d'aquesta tradició nostra, i pensem que hauria de ser per a tots els valencians, no només per a ells. Per això, any rere any, des de fa 5 anys, va començar el primer el Bloc Jove, ara ja som tota la coalició Compromís, que venim així per a demostrar que som valencians i que volem desfilar i volem les nostres tradicions igual que la resta de la gent.